Tranco Guide Evo GTX. Què és això? Doncs això és una novetat de la gent de l'esportiva i és la bota gramponable més lleugera del món. És una bota que pesa 1 quilo 130 grams, que està feta al 100% en material sintètic i que probablement és aquella bota ideal per a trekking o per a trekking tècnic. En jugaria a les dues bandes. La seva polivalència és més que evident, però deixeu-me-la descriure. És una bota que munta una goma Vibram, com podeu veure, que es diu Cube i és exclusiva de la marca La Sportiva. Què té de particular aquesta sola? No només que té una adherència extraordinària, sinó que la seva zona frontal, com és de costum, munten el Climbing Zone. És aquesta zona amb zero taco, amb molta capacitat d'adherència amb sortints petits. La idea és que faci una miqueta la funció del peu de gat. Què més té de particular? Doncs com podeu veure, recull tota la part, diríem tant interior com exterior, amb una goma de perfil baix per evitar ratllar-la, trencar-la, i que quan l'encaixem entre les pedres doncs encaixi molt i molt bé, que munta un sistema de cordatge que ve de molt a baix. La idea bàsicament és que quan estirem puguem recollir perfectament el nostre peu i munten unes grapes en aquestes dues àrees que ens permet apretar-nos el peu amb una força i la canya amb una altra. Però més detalls d'aquesta sabata. És una sabata que tota la part que podeu veure aquí amb color negre, tot això que podeu veure amb color negre, està fet amb un teixit elàstic. Això vol dir que una vegada ens l'acordem, tenim la sensació que sigui com un guà. Més detallets, la part de dalt de la bota, a més, té aquest acabat, amb aquesta mena de neoprè. La idea és que quan hi tenim el peu ens tanca molt i molt bé i ens fa de semipolaina. Evitaria l'entrada de graves, pedres i fins i tot ens estalviaria la possibilitat de neu. Poca cosa més. Una gran bota, probablement serà la meva pròxima bota perquè realment és espectacular. No li falta detall, ja podeu veure, doncs això, gramponable, automàtic, això m'ho deixava, amb un bon amortiguador a la part de taló i amb una bona EVA a la sortida. D'acord? Aquí la teniu presentada i fins una altra. Ens veiem i continuem explicant, doncs això, cosetes tan guapes com aquesta.